cas d'autobusos, doncs jo crec que l'assemblea d'ahir també ha estat un acte de una gran responsabilitat per part dels empleats d'autobusos. Sincerament, crec que l'empresa hauria de prendre nota i no perdre ni un segon per tal de poder doncs, acordar amb ells el manteniment del conveni col·lectiu. Lo dic jo, que la nostra organització no l'ha signat, o de negociar un nou conveni col·lectiu pels propers anys. Si tinguéssim una direcció a TMB, doncs, d'unes altres característiques, segurament dos que els ciutadans de Barcelona ens podrien estalviar tot aquest procés, i en el cas del metro doncs, podria haver anat amb un procés bastant més senzill i amb un acord de conveni doncs, de característiques similars de Renault i sense tenir i d'anar a votar doncs, amb les condicions que han anat als treballadors. Però tenim la direcció que tenim. Hauran d'explicar a la ciutadania i hauran de parlar de quant personal hi ha fora de conveni a la companyia. Nosaltres ho volem saber. I volem saber doncs, si aquest número de persones que estan fora de conveni es corresponen amb lo raonable que és dins d'una empresa que té una activitat com TMB o no. I altres qüestions doncs, que s'han anat plantejant que crec que van també amb la direcció de rebaixar costos dins de la pròpia empresa. I que ningú no pot pensar que l'augment d'ingressos s'ha de fer a partir de continuar pujant el bitllet als ciutadans o que ha d'anar a costa dels salaris i de les condicions de treball dels empleats. És en aquest sentit que jo faig una crida que ara entri en el procés de negociació. Perquè torno a dir, a mi de vegades em fa l'efecte que prefereixen doncs, portar-lo tot a la radicalitat, a la pressió sobre els treballadors que efectivament doncs, com que fan un servei públic hi ha una tendència a culpabilitzar i poc a entrar en l'organització de l'empresa i en la situació real que es viu dins de l'empresa.